I alumnes, coneixeu a Junot Martorell? L'autor que va escriure la novel·la cavalleresca Tirant-lo blanc? Va ser escrit al segle XV i ha arribat intacte als nostres dies. Bon dia! Ai, que pesada! Que poden sortir un momentet el Gerard i la Candy? Gràcies. Vinga, nois. Sembla que va ser ahir, quan jo tenia la vostra edat, i el meu professor ens va fer representar l'escena de la declaració d'amor de Tirant a Carmesina. Digueu-me, Tirant. Digué la princesa. Per Déu, que us deixo tenir el que desitgeu. Digueu-me qui és la senyora que tant de mal us fa passar. Perquè, si us puc ajudar en res, ho faré de molt bona voluntat, que ara estic impacient de saber-ho. Tirant es posà la mà a la mànega i tragué l'espill i digué: Senyora, la imatge que hi veureu em pot donar mort o vida. Mani-li, vostra altesa, que em tingui pietat. La princesa prengué de seguida l'espill i amb cuitats passos entrà a la cambra, pensant que hi trobaria alguna dona pintada, però no hi veié res, sinó la seva cara. Llavors, ella comprengué perfectament que per ella es feia la festa i s'admirà molt que hom pogués requerir d'amors una dama sense parlar. I estant ella, en aquest plaer, pel que havia vist fer a Tirant, vingueren la viuda reposada i Estefania, i trobaren la princesa molt alegre amb l'espill a la mà, i elles li digueren: Senyora, d'on haveu obtingut un tan gran espill? I la princesa els relatà la requesta d'amor que Tirant li havia fet i digué que mai no ho havia sentit dir a ningú. Ni en tots els llibres d'històries que he llegit no he trobat mai una requesta tan graciosa. Quanta és la glòria del saber que tenen els estrangers? Jo em pensava que tot el saber, la virtut, l'honor i la gentilesa es trobava en la nostra nació grega, però ara m'adono que n'hi ha molt més en les altres nacions.